Rocío, estem a primavera, Barcelona també té vinya. També té vinya, sí. I escolta, explica'm, ara en quin moment ens trobem? Doncs ara estem en el moment en què la planta comença a despertar. Ha estat tot l'hivern adormida, l'hem estat podant, i ara, com ja tenim una temperatura força elevada i comencem a tenir sol, doncs ha començat a brotar. Barcelona la coneixem com la gran ciutat, la capital de Catalunya, però estem fent un vi, esteu fent un vi. Quines característiques té a diferència de, per exemple, Priorat, Montsant, aquestes que tothom coneix? Doncs nosaltres estem al Parc de Collserola, llavors una de les característiques és que, per exemple, el vi que fem doncs, a vegades recorda aquests tocs de planta, no? Més dels pins o així, això ho recorda una mica també. Les característiques també venen donades pel tipus de sol, la humitat que tenim. Jo ara veia, a diferència, per exemple, que hi ha herba, que la majoria de vinyes no n'hi ha. Aquí nosaltres no reguem la vinya, però sí que és veritat que com estem envoltats de boscos tenim més humitat que potser a la resta de Catalunya. Llavors el que fem és que mantenim aquesta coberta vegetal tot l'any, llavors no tenim problemes amb l'accés d'aigua. I escolta, ja em deies que comença a brotar això. Sí, nosaltres a l'hivern hem fet una poda a 2 borrons i ara aquests borrons s'han començat a obrir, no? I per aquí van sortint aquestes fulles, imagina't, això doncs, arribarà a créixer fins més a dalt d'aquests filferros. O si no, doncs, arriba un moment que pesa tant els sarments, les branquetes que van sortint, que cauen cap a baix, cap al terra. Això no ens interessa perquè per fer la barema no és l'adequat, no? Llavors, sempre l'has d'anar acompanyant perquè les branques vagin entrant per dins d'aquests filferros. I el que dèiem abans, que té vist unes vinyes allà, sí, que ja comencen a tenir el brot o la fulla fins i tot més llarga. Això de què depèn? Doncs això depèn de la varietat. Cada varietat està adaptada més o menys a unes característiques climàtiques o una altra. Llavors, el que intentes és no tenir totes que brotin al mateix temps, perquè llavors tens molta feina al mateix moment. Me l'ensenya? Sí, te l'ensenyo. Anem-la a veure. Mira, veus, Míriam, aquesta doncs ja ha brotat més. Veus que la fulla ja és una miqueta més gran? Ui, sí, Aquí sí que es pot veure, veus? Un color diferent, Exacte. Aquesta varietat és una varietat italiana que es diu Sangiovese. Sempre és bastant primerenca i això ens indica, no? Si volem saber més o menys quan brotarà la vinya, ens basem en aquesta. Igual passa amb el raïm. El raïm canvia de color abans amb aquesta varietat que amb la resta. És una mica, ens serveix per fixar el calendari. N'hi ha aquesta que és italiana i dues que són gregues i són varietats experimentals. I després tenim el Syrah i la Garnatxa, que sí que ja són més conegudes i estan plantades aquí a Catalunya. Sí. I totes s'adapten força bé, ja es van triar com varietats mediterrànies que s'adaptaven bé a aquest clima. I escolta, algú que digui, doncs guaita, jo no sabia que Barcelona feia vi. Malauradament aquest vi nosaltres no el podem comprar. No, no el podem comprar perquè aquesta finca pertany a l'Ajuntament de Barcelona i els vins els entreguem a l'Ajuntament. Aquesta vinya es va plantar fa uns 10 anys i nosaltres fa 3 que hi estem treballant. Som una cooperativa que ja portem 40 anys treballant a Vallbona de les Monges, a Lleida. L'Ajuntament ens va proposar aquest projecte, ens va encantar i aquí estem treballant. I la vostra adaptació de la cooperativa, experts en Lleida, en podríem dir, l'adaptació al clima i al temps de Barcelona, què tal? Tots els treballadors hem après a reconèixer totes les possibles malalties que pot tenir la vinya, i ens la passegem molt, ens la caminem molt. I ara millor, al principi costava una miqueta més. Clar, és un clima que no estàvem adaptats, no? I escolta, entre tu i jo, està bo el vi? Està molt bo. Sí? Sí. Escolta, ara m'ensenyaràs una mica el parell d'ampolles que feu, perquè crec que en feu dues, oi? Sí, en fem dues, una té de més qualitat, i llavors també seleccionem les vinyes que donen més qualitat, que també depèn de l'any, depèn de la climatologia. I si ara us l'ensenyaré, i si vols també podem tastar-lo. Doncs va, som-hi, endavant. L'olor ja ens dona la benvinguda a la vostra bodega, que és petitona per la gent que hagi vist moltes bodegues, hem de dir que és xica. És molt petita perquè aquí treballem 3 hectàrees de vinya, llavors al final obtenim uns 10.000 quilos de raïm. I quasi que no li fem gaire cosa més perquè l'entrem en els dipòsits i aquí és on comença el procés de la fermentació.
I escolta, i llavors, un cop tenim el vi de dipòsit, el porteu en barrica com molts cellers fan? El portem a barrica de roure francès i gairebé està un any. Llavors, si voleu, el podem tastar perquè ara hem passat aquest vi que hi havia en barriques, ara ja el tenim en dipòsit i tot just demà començarem a embotellar. Ah, molt bé. Sí, que aquest és el del 2011. Va, doncs a veure com surt de dins. Estarem aquí. Molt bon color, oi? Té molt bon color. El que hauríem de reconèixer aquí és que no és un vi tan jove i afruitat, sinó que també es nota la barrica. I escolta'm, aquestes són les ampolles. Finalment els trobem així. Exacte. Aquest que hem olorat doncs és el Vinyes de Barcelona, que és el de més qualitat. L'etiqueta és diferent perquè cada any hi ha un artista que fa el disseny d'aquesta V. I després l'altre vi que tenim és el Vinyes de Collserola, ja que estem al parc de Collserola, doncs és el segon vi que fem. Escolta, jo et proposo un tracte. Digue'ns si vols abramar quan sigui i tant, l'època. i tant. Per barema tothom és benvingut, i tant. Doncs escolta, ens hi veurem i així em pots explicar ja demà tot el procés. Tornarem, doncs. Perfecte. Molt bé, moltes gràcies. Salut. Adéu.